Benvingudes i benvinguts a les interestel·lars aventures d'en Matthew McConaughey, un antic pilot de la NASA que ara es dedica a l'agricultura perquè el món sembla estar més fotut que una parella del DiCaprio al fer 25 anys. Fortes tempestes de pols, plagues i escassetat d'aliments han fet canviar les prioritats de la majoria d'estats, deixant de banda els avenços tecnològics i centrant-se en poder alimentar la població. És en aquesta realitat on viu en Matthew amb la seva filla Marv, el seu sogre Donald i en Timothy Chalamet, que ja tindrà una altra oportunitat de jugar amb la sorra perquè l'únic que ens importa aquí és la petita Marv, una noia que creu que hi ha un fantasma a la seva habitació que li deixa missatges tirant llibres i fent patrons amb el pulsim. Doncs pixa't de riure, perquè és cert. Així en Matthew i la seva filla descobreixen unes coordenades escrites en binari que els acaben guiant a una base ultrasecreta i ultraclandestina de la NASA. Una base dirigida per l'Alfred de Batman, que juntament amb la seva filla Anne Hathaway i un grup de científics menys rellevants que en Timothy Chalamet estan buscant una solució per salvar tota la humanitat i part del Moianès. Una solució que passa per abandonar la Terra i investigar noves galàxies amb nous planetes i nous ricards ostrells. Agafeu apunts que toca posar-nos científics. Yes, science! Mira que resulta que t'explico què passa, que fa uns anys va aparèixer de forma misteriosament misteriosa un forat de cuc a prop de Saturn. Què merdes és un forat de cuc, us estareu preguntant? Doncs us en recordeu quan éreu infants i a l'escola fèieu projectes amb cucs de seda? Us en recordeu? Us en recordeu? Doncs no té res a veure. Perquè un forat de cuc és una hipotètica característica topològica d'un espai-temps descrita per les equacions de la relativitat general, la qual és essencialment una drecera a través de l'espai i el temps. S'ha entès? Yes, sir. Yes, sir. Genial. La qüestió és que fa anys van enviar un grup d'astronautes a través del forat de cuc a buscar nous planetes habitables. De tots aquests, només 3 van respondre amb senyal positiva. Així volen enviar un nou grup conformat per en Matthew, l'Anne Hathaway, en Romilly i el xaval dels Jocs de la Fama a escollir quin dels 3 planetes és l'ideal per anar-hi a viure. Fàcil i senzill, no? Yay! Doncs no. Perquè aquí el pla es divideix en 2. Per una banda, el pla consisteix en portar tota la humanitat i la Pilar Rahola cap al planeta escollit. L'inconvenient, a més d'haver d'acceptar la Pilar, és que abans s'ha de resoldre un petit problema amb la gravetat que permeti a la nau aguantar el trajecte. Per altra banda, el pla B consisteix en dur uns embrions al planeta escollit i formar una nova civilització de zero. L'inconvenient aquí és que les persones que actualment habiten la Terra moririen. La puta. Ai, quin dilema, quina controvèrsia, quina cruïlla, quina disjuntiva! Però no tant com escollir de quin fill despedir-se, Mateu? Perquè suant fortament d'en Timothy, el nostre protagonista té una conversa intensa amb la seva filla Marv, on aquesta li prega que no marxi al·legant que el fantasma ha enviat un missatge amb la paraula queda't, missatge el qual es passa per tota la genitàlia, ja que acaba marxant igualment tot deixant-li un rellotge de record. Maybe by the time I get back, we might even be the same age. You and me. What? Ara sí, després d'una hora de film amb la tripulació reunida i amb l'ajuda de 2 robots robòticament robòtics, comença el viatge més interestel·lar del cinema de viatges interestel·lars. Per no fer el compte massa llarg, perquè per llarg ja estan els ous d'en Nolan, l'equip arriba sense complicacions al primer planeta. Un planeta amb una peculiaritat ben peculiar. El temps transcorre molt més lent del que estem acostumats. Com de lent? Doncs el que demani el guió. Així plantegen un puja i baixa com si es tractés d'Andorra, mentre l'amic Roma es queda vigilant la nau. I què descobreixen al planeta? Doncs que l'aigua mulla, que l'astronauta està caput i que si no es donen pressa acabaran sopant amb en Nemo. Per sort aconsegueixen escapar sans i estalvis, sense el xaval dels Jocs de la Fam, que s'ha perdut pel camí, però sans i estalvis al cap i a la fi. Tanmateix, la felicitat dura menys que la secció dels comentaris del 324 omplir-se de feixistes i perventilats, perquè en tornar a la nau es topen amb una crua realitat. I've waited years. How many years? 23 years. What? El que han estat poques hores al planeta marítim han resultat ser 23 anys a l'exterior, fet que resulta més tràgic quan en Mateu es posa a revisar els missatges que han anat rebent de la Terra, missatges que fan veure el pas del temps i les seves conseqüències. En Timothy Chalamet ha crescut i ha deixat de ser en Timothy Chalamet, el sogre dona la mort, i la Marv, que ara treballa amb l'Alfred resolent el problema de la gravetat, segueix ressentida amb en Mateu per haver marxat. You once told me that when you came back we might be the same age. And today I'm the age you were when you left. So it would be a real good time for you to come back. Així destrossadíssims i amb poc combustible per continuar la missió, l'equip protagonista ha de decidir entre els 2 planetes restants, el planeta d'en Man, que està més a prop i no ha parat d'enviar senyals positives, o el planeta de l'Edmund, que està més lluny, però
però està l'interès romàntic de l'Anne Hathaway. Així valoren unes tones pros i contres de cada planeta, mentre l'Anne intenta justificar la seva decisió traient-se de la patilla un raonament que com a frase de Mr. Wonderful queda prou bé, però com a teoria científica deixa molt que desitjar. Love isn't something we invented. It's observable, powerful. It has to mean something. None. Què decideix la colla pessigolla? Doncs fer una bona suada de genitàlia del discurs perquè acabarà el planeta d'en Man, on es troben amb en Matt Damon, que els hi diu que el lloc està de puta mare, tot bé, tot perfecte, tot chill. Oh, però no podia ser tot tan bonica la vila del pingüí interestel·lar, perquè és en aquest moment on comencen les mentides i els enganys. I és que mira que resulta que t'explico què passa, què succeeix, que abans de morir l'Alfred li confessa a la Marv que el pla A era una farsa, una mentida, un engany. L'alcalde és un fill de puta. Que els habitants de la Terra ja estaven condemnats i que l'única missió dels astronautes era portar els embrions a un lloc segur. Ah, quina manipulació més manipuladora! Doncs espera, que això no acaba aquí, perquè es veu que en Matt Damon havia falsificat els informes sobre el planeta només perquè un grup d'astronautes vingués a salvar-lo. Així ataca el nostre estimat Mateu deixant-lo fotudet, ataca en Roma encara deixant-lo més fotudet i fuig cap a la nau amb un resultat molt més que fotudet. L'alcalde és un fill de puta. Per coses del guió, els nostres dos protagonistes més protagonistes aconsegueixen salvar-se i arribar a la nau principal. Yay! El problema és que no els hi queda suficient combustible com per arribar a l'últim planeta i tornar a la Terra. Però no us preocupeu, que en Mateu és molt científic i proposa utilitzar l'atracció gravitatòria d'un forat negre per impulsar la nau i estalviar recursos. La putada és que per fer-ho el vehicle necessita prescindir de pes. I el robot robòticament robòtic i el nostre protagonista es sacrifiquen tot caient al forat negre. Així és, amigues i amics, en Mateu mor. No! God, please, no! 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 Espera, que a l'amic Nolan li quedava una mica d'herbeta a la jaqueta, perquè en comptes de morir el nostre protagonista acaba en una espècie de tesseracte interestel·lar, interdimensional, interdisciplinari, interlinear, intermitent, intermèdic i interurbà que conviu en l'espai i el temps. What? Com representarà aquest concepte tan complex en Christopher L. Nolans? Doncs en una prestatgeria. La qüestió és que no és una prestatgeria qualsevol de la Bacchus, no. És la prestatgeria de la seva filla Marv. Així sent el temps una variable física més on la gravetat pot influir, en Mateu comença a deixar missatges tirant llibres i fent patrons amb la sorra, tancant el cercle i molt metafòricament convertint-se en el fantasma de la seva filla. No criticarem les paradoxes temporals, que ja s'està fent tard. A més d'això, i aprofitant que el robot robòticament robòtic està també per allà flotant, decideixen agafar tota la informació possible del forat negre, transformar-la a còdic Morse i enviar-li la Marv a través del rellotge. I la Marv, en comptes de pensar que s'ha de comprar un rellotge nou perquè aquest funciona més aviat malament, confia i aconsegueix resoldre aquella equació tan supercomplexa i important sobre la gravetat que acaba salvant tota la humanitat. I ara sí, amb la feina ben feta, en Mateu mor. Doncs no, suposo que deu ser immortal com l'Olaf. En Mateu desperta en un megacomplex en espiral, on en teoria hi viatja tota la població de la Terra, encara que només veiem a les persones blanques heteronormatives. Però per heteronormativitat la Marv, que ja de gran i malalta aconsegueix retrobar-se amb el seu pare, complint la promesa de tornar-se a veure, ara, per fi i per sempre. Nobody believed me, but I knew you'd come back. I fins aquí... Espera, no ens estem deixant algú? Deuen ser imaginacions meves. I fins aquí... En Mateu, un cop recuperat, va decidir marxar en busca de la seva estimada Anna, proporcionant fantasies heterobàsiques a aquelles persones que esperen un Interstellar 2 més Interstellar que mai, però aquesta teoria per més endavant. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials, escriure els comentaris que us agradaria que resumís s'intentar fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat! Xau! Necessito un descans.